Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman. Sent el control. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Hola, benvinguts a l'últim programa de la sèrie que Canal Terrassa ha volgut dedicar a fer un seguiment del Festival de Jazz d'aquesta ciutat. Si ens acompanyeu al llarg dels propers minuts, reviurem alguns dels concerts més destacats de la recta final d'aquesta edició, que ha tornat a situar la ciutat agarenca en el centre de l'actualitat jazzística europea. Una de les grans atraccions d'aquest festival era Dave Holland, una figura destacada del jazz d'avantguarda. En una actuació única a l'estat espanyol, aquest contrabaixista i compositor anglès va tornar a mostrar el seu esperit audaç i inquiet, que l'ha portat durant 50 anys de carrera a una evolució estilística constant. Holland sempre s'ha anat reinventant i això li ha permès poder tocar amb figures com Miles Davis, Chick Corea, Herbie Hancock o Pat Metheny, però sense perdre mai el seu segell propi. Al concert de Terrassa hi havia molta expectació també per sentir per primer cop a la ciutat el guitarrista que l'acompanyava, Kevin Eubanks. Les nostres càmeres hi van ser i el concert sonava així. Thank you.
Un altre dels plats forts d'aquesta edició del festival era l'actuació de Gary Bartz. Aquest brillant saxo alt i soprano ha sabut vestir un estil propi a partir de les influències de Charlie Parker, Sonny Rollins o John Coltrane. De fet, l'admiració que sent per Coltrane és tan gran que ja ha dedicat dos àlbums a recrear la seva música. Gary Bartz ha sabut trobar un equilibri molt savi entre vitalitat i pau interior i entre innovació i respecte a la tradició. De fet, des dels anys 70 ha desenvolupat una intensa tasca per investigar les arrels afroamericanes del jazz i la seva connexió amb la música actual. Aquest saxofonista té un esperit molt eclèctic que l'ha portat més enllà del jazz. Sovint ha fet incursions en el funk, en el soul i la música africana. Thank you.
Filla de pare haitià i de mare francesa, Cécile McLaurin s'ha erigit com una de les grans cantants del jazz internacional actual. I destaca enormement en dues facetes. Com a cantant, té un domini tècnic esplèndid, i com a compositora. A l'hora de compondre, és d'allò més original, fruit del seu ampli coneixement de tendències molt diverses, des de la música barroca a la tradició de les grans dames del jazz vocal, com ara Billie Holiday o Betty Carter. La seva música és de tot menys anodina. Les lletres són compromeses i carregades de missatge, i la sonoritat no et deixa indiferent, és transgressora. McLaurin diu sovint que no busca un so net i bonic, sinó visceral i sincer. A Terrassa hi va oferir un directe molt potent i de maneres poc ortodoxes. Tot seguit us convidem a veure'n un fragment. When dawn comes to waken me, you're never there at all. And now you've forsaken me till once again.
a height far above you. And your love bring me ecstasy. When dawn comes to waken me, you're never there at all. I know you've forsaken me till the shadows fall. But then once again I can dream. I've the right to be close to you all through the so close to me. All through the night, from a height far above, you and your love bring me ecstasy. When dawn comes to waken me, you're never there at all. I know you've forsaken me till the shadows fall. But then can dream, I've the right to be close to you all through the Bé, doncs fins aquí aquests quatre programes que hem volgut dedicar al Festival de Jazz de Terrassa, que malgrat les dificultats del moment ha tornat a convertir aquesta ciutat en un pol d'atracció dels aficionats a aquesta música lliure i atrevida, una música culta i a la vegada popular, la síntesi perfecta entre tradició i modernitat. Gràcies a tots per la vostra atenció. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman,
sent el control.